com ho era quan la fusta es venia a bon preu. La superfície arbrada ocupa el 41% del territori català, un índex molt elevat, 1.318.000 hectàrees. Ara per ara s'aprofita únicament el 30% de la biomassa que generen els boscos catalans. Hi ha, per tant, molt camí per recórrer. Aprofitar tot el potencial que això suposa en forma de biomassa s'està convertint en un gran incentiu per tornar a treballar el bosc i en una oportunitat laboral. Ja vaig venir a viure aquí dalt i i hi ha poques oportunitats laborals i com no ten ni tinc terres, ni tinc tractors...